mai m'ha fet mandra conduir, però són moments normalment que pots pensar, et permeten pensar. Estar conduint et fa estar concentrat en... Sí, pots posar molt poc esforç en el que estàs fent i en realitat estar pensant moltes coses i tenir estona i també calcules el temps que tardaràs fins a arribar allà on vas i és com que planifiques el teu pensament, no? Tinc una hora, doncs mira, amb aquesta hora podré fer això, no? Sí, sí, és una mica terapèutic. Si et dediques a això i amb l'instrument que toco jo, òbviament t'has de fer amic i t'has de... t'hi passaràs moltes hores amb el cotxe, anant a recollir gent, tornant sol, i acaba sent un moment bastant de tranquil·litat. Moltes vegades ni escolto música ni res, de fet, moltes vegades estic en silenci, o a vegades és el dia ideal per escoltar el superdisc que tens pendent. Podria haver tocat un altre instrument que em permetés fer música, efectivament, no? I crec que toco la bateria perquè és el que sé fer millor, però crec que ho podria disfrutar igualment tocant un altre instrument. No penso realment tant en el meu instrument com en la música, no? En què puc fer amb el meu instrument i intentar expandir les possibilitats o el que se li pressuposa al meu instrument, no? Que a vegades està relegat a unes funcions i no sé, ningú dubta de l'expressivitat d'un piano, no? Doncs segurament m'interessa més buscar aquest llenguatge en l'instrument. M'atrau la música on hi ha una certa ambigüitat, on estan les coses una mica encriptades, que té una evolució més lenta. M'agrada sobretot el tipus de música que permet construir un univers i estar i viure-hi durant una estona, no? Vaig anar a Holanda, ja comença a fer forces anys, l'any 2001, i quan hi vaig anar no sabia bé què em trobaria, i de fet hi vaig anar per estar un any, i al cap de pocs mesos vaig veure que m'hi voldria quedar molt més temps, i vaig estar-hi doncs, quasi 5 anys. Molt des del principi vaig trobar coses que bàsicament em van trencar els esquemes. Les primeres setmanes recordo anar a veure un concert d'un percussionista, Hank Benning, que em va canviar molt la percepció que tenia jo sobre la música, sobre les possibilitats, sobre la llibertat. Diria que una de les primeres persones, potser la primera persona que vaig conèixer, va ser el Giovanni. I ens vam trobar al conservatori buscant pis. Sí, allà vaig conèixer molts amics i clarament dels importants i dels que els mantinc, com que segurament sobrepassa l'amistat, és el Giovanni, el Manolo. Potser el millor d'haver anat a Holanda no és tant el que estudiàvem formalment al conservatori, però sí tota la gent amb qui vam coincidir. El que per mi vol dir créixer junts amb algú, doncs és això, descobrir en el mateix moment coses que et canvien la percepció. Per mi és molt difícil escriure en abstracte, dir, faig una peça i no, haig de pensar en qui el tocarà. I confio molt en ells i porta el meu nom al grup i és la meva música. El que passa és que la meva música és gràcies a ells. Jo sol no puc fer aquesta música i amb altres persones no crec que fos capaç d'explicar què vull. I sé que ho rebran i no hauré d'explicar res. I sempre milloren qualsevol idea vaga que jo pugui tenir sobre el resultat de les peces. Jo ja estava escrivint música per el trio més la Lynn. De fet, és la primera vegada que hi ha lletra a la meva música. Necessitava algú que hi posés paraules també a aquesta música, que ajudés encara a expandir més on jo vull arribar. El seu imaginari i la seva escriptura també és una cosa que m'agrada molt, perquè té aquesta ambigüitat que les coses no són una sola cosa.
Cassiers. L'adaptació aquesta del mutilat va ser l'última peça que vaig escriure i la vaig escriure amb re. I va ser a partir de la meva parella que estava preparant una lectura sobre poemes de Gabriel Ferrater. Llegir aquest poema i la intensitat de la que parla d'algú que és rebutjat i que ha d'assumir que no podrà viure la vida que volia viure amb aquesta altra persona. I així no vaig poder resistir-me a posar-li música i, de fet, sabent que després aquestes paraules s'haurien de traduir perquè hauria de cantar la Lynn. No tenia tota la música llesta i vaig rebre una trucada que em va fer moltíssima il·lusió d'Underpool, del Pep, on em va fer una proposta i vaig saber ràpidament què volia fer. El que passa que quedava poc temps i això va ser un superincentiu per dir, bueno, m'acabo, tinc el material que llest i ho farem en directe. Com sabeu, aquest festival, la idea d'aquest festival és no només ser un continent on van venir grups, sinó també generar contingut. I amb tants anys d'història hem fet molts amics pel camí. I aquesta nit aquest concert s'enregistra en directe, que avui serà una experiència molt especial, de la qual tindrem un gran record. Us deixo amb l'Oriol Roca Trio, amb Lynn Cassiers. Sí, el públic juga un paper important en una situació com aquesta. És un altre element que condiciona el resultat musical. No t'ho has d'imaginar que algú s'ho escoltarà després. És que estàs tocant per ells. Bé, doncs gràcies per venir. Són poquets, però bueno, això els vau assistir. Sabeu que és una cosa molt ben parida que hem fet. És una col·laboració que hem fet amb la discogràfica d'Underpool, i la col·laboració ens va fer molta il·lusió, vam estar pensant-hi bastant, i ja el tenim aquí, ha quedat preciós, i tots els assistents al concert, diguem-ne, que teníeu aquest vinil, diguem-ne, inclòs a l'entrada. És un moment espectacular, tindrem un disc gravat aquí. Hi ha com tres tipus de temes en el disc, no? Uns temes serien més circulars, que no tenen un inici clar ni un final, és a dir, que el final et torna a portar a l'inici inevitablement. Altres temes que són més un retrat, com si fos una escena d'una pel·lícula, i en aquesta estona ha de passar alguna cosa, que és el que passa, és la pretensió d'aquesta música. I la tercera?